Penseu que sóc la Caputxeta Vermella perquè m'agrada el color vermell. La seva mare li va pedir que portés el seu menjar a la seva àvia perquè estava malalta. Encara que el cistell sigui més gran, jo el puc aixecar perquè sóc la Caputxeta forçuda. Mentre que la Caputxeta andava per el bosc, li va dar menjar a la seva àvia i s'ha encontrat al llop. Que olor més bona! Bon dia, Caputxeta, puc ajudar al cistell? No podràs comestar la cistella. Pesa molt. És sort per els més forçuts. Sí que podré. Ves, si tu aquí. On vas, Caputxeta? A casa tirada. D'acord, Caputxeta. Tu ves pel camí curt i jo aniré pel camí llarg. I a veure què hi ha primer. Vale. Jo sé que el llop m'hi ha enganyat. Com sé que soy més forta que ell, arribaré abans. Toc, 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 toc. Quin és? La Caputxeta Vermella. Àvia, t'he de dir una cosa. Ara ve per menjar-nos, però li donarem una bona lliçó. I què hem de fer? Canviar-nos de roba. Ara ho veuràs. Que cansat que estic. Toc, toc, toc. Qui és? El llop. La porta està oberta. Ui, àvia, quin sust que tens. Molt brau. Pels grossos. Per mirar la teva panxota. Ui, àvia, que tens, perquè tinc una dentadura nova. Ui, àvia, quina pell més fina que tens, perquè cada nit em fico cremeta. Ui, àvia, que forta que està per agafar-te i anar-te una lliçó. A partir d'aquest dia, el llop va aprendre a menjar millor i a no molestar ningú. I contat, està acabat.